Benvinguts a l'entrevista de TVU. Avui a l'estudi m'acompanyen dos membres del grup de dones d'Ulldecona, d'una banda Neus Borràs i de l'altra Pili Matamoros, que agraïm moltíssim que avui estiguen aquí. Benvingudes les dos. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Perquè ja sabeu, el dia 8 de març és el Dia Internacional de la Dona. Està convocada una vaga feminista, una vaga per reivindicar els drets i llibertats de les dones, i evidentment això es traduirà en moltíssimes activitats i actes. A nivell general, també a nivell de Terres de l'Ebre, en la, podem dir, concentració gran a Tortosa, i a Ulldecona, amb diversos actes que també es desenvoluparan tant el divendres com el dissabte. Avui precisament aprofundirem de tot això en elles dos que ens acompanyen, ben corporatives també, i bé, amb algun detallet que ens han portat i amb tota la informació, que déu-n'hi-do. Però abans d'entrar en el detall, anem una mica al context general i a preguntar el motiu d'esta vaga feminista de cara al 8M. Pili, penso que d'això te n'ocupes tu, comenta-mos sí. Per què aquest moviment i en esta força i precisament este dia. A veure, aquest any s'ha fet la vaga feminista en consum laboral, cures i estudiantil. Llavors, la frase més d'això és aturem, mos aturem per canviar-ho tot, i fa un mes que estem ens hem agregat a la vaga feminista de les Terres de l'Ebre, que a part de les Terres de l'Ebre també agafa algo de la franja de Terol. Sí, que tot el territori, diguéssim, enllaçat d'alguna manera, no? Llavors, el primer que s'ha fet per a una cosa conjunta és l'enguassar, que va començar a Tortosa, després a Alcanar, a Ampolla, Ulldecona, Gandesa, Aldea, Deltebre, Sant Jaume, Santa Bàrbara, Batea, Valderrobles també ho ha fet, i llavors avui se fa a Sant Carles de la Ràpita. Després s'han fet diversos sortides informatives de cara als comerços a dir de lo de la vaga. Se va anar al mercat de Tortosa, s'han fet una mica d'informació del dia de les activitats, i a llavors també se fan tallers de cara a la dona. De pancartes i bueno, tot de cara al treball este. I ja està. I llavors la manifestació conjunta se farà a Tortosa a les 6:30 de la tarda a la plaça Barcelona, que és la plaça del Mercat. I allà se farà un mosaic en cartolines de les dones que hi hauran. Llavors, el que també hem d'informar és de que la vaga hi ha sindicats que diuen que només són 2 hores, que sàpiguen totes les dones que la vaga és les 24 hores. Tenim tots els permisos i tot, que vol dir que la dona que vulgui fer vaga no sortirà perjudicada en cap moment, perquè està acceptada com a vaga. Perfecte. Bé, doncs tot això de cara al 8 de març, que és el Dia Internacional de la Dona, una aturada, no?, que pel que comentava s'espera al màxim d'àmbits i nivells, en cures, el que diem, en comerços, bueno, en el consum, en l'ensenyament, en el màxim número d'àmbits. Tot això reivindicant unes igualtats, unes llibertats que sembla mentida, no?, que a dia d'avui encara no es tinguin, i també una violència que encara que ja té el seu dia en si, també suposo que serà un dels punts forts a reivindicar. Sí, de fet, l'any passat va començar aquesta, bueno, massivament aquesta vaga, perquè aquestes mobilitzacions de part per tot Espanya, associacions, les dones van sortir al carrer perquè ja van dir prou. I la mobilització va marcar un abans i un després. L'any passat va ser massivament i ja n'hi ha prou de cada vegada la dona discriminació a nivell laboral, a tots els nivells, perquè realment sempre és la dona la que cobra menys, la dona la que treballa dins, la dona la que treballa fora,
que cada vegada, bueno, podem dir que es veu una miqueta de llum allà al fons del túnel, dient, bueno, pues sí, que van canviant i que hi ha homes que voldríem que cada vegada s'impliquessin més, perquè en quant a les dones estem totalment implicades i totalment segures de lo que volem fer i de lo que volem el futur. Ara és conscienciar més els homes en tots aquests temes. I ha que dir que també hi ha homes que s'han unit i que hi ha homes que s'estan conscienciant. Però vull dir, va començar l'any passat en aquest tema que va marcar l'abans i el després. I ara, aquest any, les mobilitzacions segueixen augmentant cada vegada més, perquè no podem anar un pas enrere, ni ara, ni més avant, perquè cada vegada veiem que estem retrocedint en quant a drets i llibertats. Està passant que hi ha moviments que realment pues, estan intoxicant molt el tema en quant a les dones, en el que és el tema de la violència, en el que és el tema de la bretxa salarial. Tot això s'ha de regular i volem la igualtat. Seguirem lluitant. Potser pensem que hem avançat poc, però jo penso que si comparem als anys 70, hem avançat. Però clar, s'ha d'avançar molt més i s'ha de seguir lluitant i no podem baixar la guàrdia ni un segon, perquè realment el futur, vull dir, el temps va avançant i segueix i no s'atura. I som les dones, juntament amb els homes, el que hem de conscienciar ja des de l'educació als joves i començar a treballar, vull dir, no començar des de sempre, des de la base, a que la igualtat és per a tots i no volem res més que igual sigui la dona, l'home, en tots els drets i en totes les llibertats, i això no ho podem perdre. Això és les mobilitzacions que s'aniran engegant. Nosaltres aquí al poble l'any passat pues, n'estem molt satisfetes, perquè vam fer una crida de mobilització a entitats, a tot el poble, i realment pues, va tindre un ressò important. Pensem aquest any, en lloc d'anar a Tortosa, com en un principi s'havia comentat, pues no, si al nostre poble la gent, quan hem anat als comerços a repartir els cartells, el detallet que també vam fer aquests dies a tots els comerços, pues, sí, ens han demanat que volen el poble. Per tant, nosaltres ens devem a la petició del poble, volem fer una manifestació que sigui tan massiva com l'any passat o més. I farem aquest dia 8, el mateix dia, ens concentrarem a la plaça Sales i Ferrer, la Mera, i allí ens concentrarem allí, i des d'allí anirem fins a la plaça de l'Església. Una vegada a la plaça de l'Església, els alumnes de l'institut, que tots els anys ens han anat col·laborant, aquest any també col·laborant en la lectura del manifest. Llegirem el manifest i l'acte s'haurà acabat. Però pensem que s'acabarà el dia 8, però ha de continuar els 365 dies de l'any, no podem deixar-ho. Cada vegada hem de fer més conscienciació de cara als joves, de cara als crios que pugen, vull dir, és tot, és el futur, i som nosaltres en què nosaltres i tots, vull dir, és una cosa social, i vull dir, és una cosa social, cultural, que depèn de tota la societat. Per tant, aquí ens hem d'implicar, i les administracions també, perquè hi ha lleis, però les lleis s'han de complir, no poden deixar-se com a vegades se sol passar per falta de pressupostos. No, és que és una cosa que hauria de tindre un pressupost molt alt i no es pot retallar, perquè és la base de tota una societat, és el benestar, aquí ho diu tot. I pensem que això és el que aniríem, hem d'anar reivindicant, i no ens podem aturar. Treballar, lluitant, i que no ens penséssim tampoc negativament que no hem avançat. Als anys 70 ara s'ha avançat, però encara falta. No ens podem aturar. La paraula és que no ens podem aturar, hem de continuar. Este serà l'acte del divendres, dia 8, a les 7 de la tarda, no? A les 7 de la tarda, concentració a la plaça de Sales i Ferrer, la Mera, allí ens concentrarem tots, i després pues, ja anirem a manifestació, el recorregut hasta la plaça de l'Església, on se llegirà el manifest. Torno a repetir, perquè quede ben clar, i esperem pues, que la gent, és una crida que fem a tots, i penso que és de tots, vull dir, aquí de tots i totes. Vull dir, aquí hem de ser jovens, tots, vull dir, realment és important que ens poguéssim unir, i que units anirem molt lluny, el camí se farà més curt i ens anirà més bé a tots. Molt bé. Este és el tema. Després
També han preparat l'acte que fem el grup de dones, a banda de doncs, que aquests dies hem estat, ja tenim un local, que això també és molt important, tindre un local per poder treballar, doncs, al tindre un local doncs, hem estat treballant moltes dones, vull dir, hem vingut dones a ajudar-nos, entre totes ho hem anat fent, hem fet les pancartes, hem fet dos cartells, hem fet dos detallets, hem anat fent coses realment perquè aquest dia la gent se motive i la gent surti al carrer i que vegi que s'ha de continuar treballant. I l'acte que solem fer tots els anys, el grup de dones, que sempre fem doncs, un acte d'homenatge o de reconeixement al poble, a dones o homes, en diferents temes que han destacat dins del poble, aquest any havíem pensat fer l'acte de reconeixement a la comunitat de les monges agustines. Perquè, primer que res, perquè són dones. Són dones que estan en silenci, estan en clausura, ningú sap el que fa o el que deixen, que de fet sabem que és la vida contemplativa, la vida religiosa, però aquestes dones, pel poble, durant els 295 anys que està de fundació aquest convent, de l'any 1724, han treballat molt, encara que ha sigut sempre en l'anonimat, la gent no ho ha vist, però realment han treballat molt pel poble, a part de les pregàries, però han treballat socialment en tots els treballs que la gent els ha anat a portar, que s'han prestat en tot, i val la pena fer-los un reconeixement a dones que realment, encara que siguin de vida contemplativa, es mereixen un reconeixement per tot el que han fet a la societat, que ningú, a millor no ha sortit a l'exterior. Bueno, però si no surt a l'exterior, tots sabem que les monges han treballat molt pel poble i seguiran treballant, i nosaltres el que volem és això. Després també, important, un nomenament important, és que tenim la primera dona, madre superiora, la Rosa Rius Roig, d'Ulldecona. En 295 anys és la primera dona del poble que ha sigut madre. Pues ella també ha donat una visibilitat al poble molt diferent de la que estem acostumats, i això ens ha agradat moltíssim, perquè ha obert les portes del convent, ens ha donat més proximitat, estem en un contacte en totes que val la pena, ens podem ajudar d'una altra... No hi ha aquelles barres que a vegades diuen, bueno, perquè són de clausura, segueixen sent de clausura i de vida contemplativa, però la societat, el poble en si ha obert més les portes, i això ens ha donat aquesta proximitat i poder estar més en elles en contacte i comunicar-nos i compartir preocupacions que elles ens poden, i si nosaltres podem ajudar. Ha sigut això que pensem que és important, fer-los aquest reconeixement. Llavors, com ho heu organitzat l'acte? Després hem organitzat l'acte, de fet serà, bueno, és un acte molt senzill, ho fem allà el mateix convent perquè totes puguem participar, invitem a tot el poble, per supost, i serà, s'explicarà una mica la història de la Fundació, que aquesta història de la Fundació doncs, l'explicaran historiadors d'aquell poble que ells s'hi dediquen, com en aquest cas serà Joaquim Virgili Guàrdia, ell que està molt posat en la història d'Ulldecona i estudiós de tot el tema local, més també ha sigut arxiver a l'arxiu d'Ulldecona, ell explicarà la fundació, els orígens, explicarà una mica. Després d'això, la madre superiora, Rosa, es dirigirà unes paraules de la vida quotidiana, una mica del dia a dia del convent, i la cloenda la faríem, sempre l'acabem en música, aquesta vegada hem pensat pues, textos o poemes de l'escriptora Montserrat Roig. Pensem que hem triat, bueno, són dos autors que es dediquen a fer poemes i textos de diferents autors. Són, al mateix temps són musicats, van recitant-los en música. I hem pensat en aquesta autora i escriptora perquè té una rama de descendència aquí al poble. I tota la, bueno, direix tots els moranos, per entendre-nos, pues són família, més altres persones que també són, venen d'aquesta branca del Roig, que és família de la Montserrat, i ha sigut una lluitadora, una gran feminista, una persona que ha dedicat moltíssim, va dedicar moltíssim per la literatura i per la defensa i l'activitat de les dones, i se'n mereix, i aquí en este poble pues, nosaltres, a banda de haver altres autors, hem pensat en ella per la familiaritat que hi ha. I a més també dir
que la mare Rosa Rius Roig, ella també és d'aquesta branca. Ah. La mare de Rosa i el pare de la Montserrat Roig eren cosins, també. I al final tot va una mica lligat, lligat, no? Sí, hem lligat una mica i hem pensat, doncs, bueno, és una autora que hi ha descendència i rama genealògica aquí al poble, en la familiaritat, doncs hem pensat en ella i bueno, serà, la cloenda serà així, seran aquests poemes recitats i musicats que els autors que ho diran serà Jaume Calatayud i Vicente Monera. Són, i es diu Pinzellades de Roig, el títol. Una conclusió poètico-musical, sí, per poètico, tancar. Exacte, per tancar l'acte. I, bueno, i esperem pues, que la gent pugui vindre, que estem invitats tothom i res més. El que voldríem és pues, bueno, que el reconeixement és un reconeixement molt senzill dins un convent, però que a nosaltres ens fa molta il·lusió poder fer aquest reconeixement a les monges agustines, bueno, que s'ho mereixen de molts anys. No, és clar, i suposo que elles sí. També deurien estar contentes, no? Quan van rebre l'anunci de que faríeu este xicote d'homenatge. Sí, van estar contentes. Molt contentes. Sí, bueno, va ser, mira, una cosa que cada any anem fent i vam pensar en elles. Molt. Només la mare, pues, sé que va vindre aquí al poble molt jove per un any i fa 70 anys. Ella ja se sent d'Ulldecona, bueno, fa el duda de tot, ja mos ho va dir, que està encantada. Bueno, i Rosa, pues, ni parlar-ne, clar. Perquè ella és filla d'aquí i també som, bueno, totes s'ho mereixen, la veritat és que sí. Han fet molta feina i l'estan fent i la continuaran fent. Molt bé, pues, ja veieu, el 8 de març, que és el Dia Internacional de la Dona, Ulldecona es mobilitzarà, també el dia 9 en este acte d'homenatge, el dia següent serà a les 6:30, si no m'equivoco, al Convent de les Monges Agustines, ara mirava al darrere del cartell, sí. I el que diem, la vaga en el seu conjunt del dia 8 de març, que tothom també està participant, convidat, en cas que no pogués ser Ulldecona, doncs a Tortosa, com bé ens comentava Pili, que en este cas també serà a les 6 de la tarda. A les 6 de la tarda a Tortosa, amb aquest mosaic i en tot el que suposa d'aturada i de reivindicació. Mm. Ara parlava Neus de la importància d'unir, no, les persones i que sortiguem tots a fer pinya, i m'agradaria també lligar una mica en el que havies apuntat en este enllacem, no només poble, persones sinó pobles, en esta acció que vau fer al passeig de l'estació, no? Sí. Que encara queda la mostra. Sí. Això va ser a fa unes setmanes i com va anar? El dia 17. El dia 17, diumenge, a les 11 del matí, vam trobar, vam fer les cintes i abans també vam fer un mural en lo signe de l'home, igualtat. La dona, igualtat, que és el que volem, igualtat, i amassada. Molt bé, i això és tot el que s'ha fet en tots els municipis, com a actes previs, no diguéssim, de cara a l'estat dia que commemorarem. Pues bé, ja veieu que el col·lectiu no para, que això és faena de tots, que ho dèiem, queda un llarg camí per recórrer, però evidentment s'ha de fer i s'ha de fer junts. Ara fa pocs dies al ple Ajuntament d'Ulldecona també es llegia el manifest per part de l'alcaldessa, un text carregat de força, de reivindicacions que esperen que algun dia se faiguen efectives, i també pues bé, amb totes aquestes quantitats que suposo que són necessàries econòmiques per posar-ho també en pràctica i algun dia poder, sempre ho diem, però tornar-ho a dir, no? Poder deixar de celebrar-ho. Sí, és el treball de cada dia i bueno, penso que pot ser algun dia, però bueno, són coses que sempre s'haurà de treballar i s'ha de treballar moltíssim, que anem avançant, que sigui molt lentament, però no és una cosa de dir, voldríem més, però bueno, és igual, lo poc i és molt, i en aquests temes també. Molt bé. Pues tots convidats a aturar-se este pròxim 8 de març, el col·lectiu femení, i convidats també a participar a totes aquestes activitats per tal de fer-ho més notori a nivell d'Ulldecona. Moltíssimes gràcies a les dues, Pilineus, per acompanyar-nos, per explicar-nos-ho, i esperem que el que dieu també, a partir també d'este nou local, pugueu seguir treballant, perquè suposo que el grup de dones no s'atura, no? No, continuarem treballant, ara més que mai el tindre un local ens dona més possibilitats per a poder compartir més coses i més treballs, la veritat és que sí. Que pensem fer i continuarem així. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i molt bona gràcies. Gràcies. Bon dia. Adéu, bon dia.